Bon dia i benvinguts a Xerrai Podcast, el podcast de l'Oficina Jove i l'Encamada, on parlem sobre Pallars, joves, territoris, inquietuds, angoixes i sobretot sobre territori. Aquí avui comencem amb un sentiment una mica agredolç perquè estem acabant la recta final d'aquest espai de conversa on hem après moltíssim, hem conegut molta gent amb molt talent, sobretot joves, i on hem debatut, no? Hem parlat sobre Pallars i territori jovent i sobre les coses que cal fer per convertir el nostre territori en un espai amigable per als joves, no? Sí, exacte. Cal donar voltes a moltes coses, sí, però també cal fer arribar totes aquestes inquietuds a les persones les quals potser hi poden fer alguna cosa, perquè nosaltres al final doncs, parlem, però poc hi podem fer entre tot el que ens han dit. Llavors, què et sembla si presentem els convidats d'avui? Perquè potser ells doncs, tenen una mirada una mica diferent i una mica engrescadora perquè viuen el dia a dia. I tant. Esperem que també ens hagin escoltat de tant en tant. Sí. Avui tenim amb nosaltres els tècnics de l'Oficina Jove, la part el projecte del Consell Comarcal que vetlla sobretot per treballar pel jovent, per oferir propostes de tots els àmbits i acompanyar-los en tot el seu procés de creixement. I avui parlarem amb ells una mica sobre tot això que hem fet aquests mesos i sobretot sobre el que vindrà. Bon dia, com esteu? Molt bé, bon dia. Bon dia, gràcies. Bon dia. Jo crec que la gent que ens escolti segurament sabrà qui sou, però volem que veieu que hem fet els deures, així com hem fet amb tots els podcasts, hem buscat una mica d'informació sobre vosaltres a internet, sobre el que ja sabem, el que ens han dit de vosaltres. Per tant, us introduirem una mica a nosaltres, us farem una petita biografia, després esteu carta blanca per dir que ens hem equivocat o que falten afegir coses importants. Vale? Sí? Vinga, va, som-hi. Començo amb el Serafí. Bon dia, Serafí. Molt bon dia. A tu et coneix moltíssima gent, jo et conec des de fa molts anys també, però bueno, tothom que et coneix sap que ets un gran... Portes l'esperit jove dins i fora, i tot el teu dia a dia s'envolta d'esperit jove. I ets tècnic de l'Oficina Jove, avui en dia, treballes pel Consell Comarcal, i tens aquesta mirada, no, que busca convertir els joves o la situació juvenil aquí al Pallars en una situació doncs, totalment favorable i fa temps que ho fas, no? I sobretot els que et coneixem t'hem vist a molts llocs d'aquí al Pallars, en moltes situacions i bueno... Estar aquí. No, però... El julivert de totes les sorts. Ets un referent, jo crec que ets un referent molt important per moltes associacions de joves aquí al Pallars. Gràcies per aquests complets. Ja no cal dir res més, ja. Gràcies, Ilènia, gràcies, Maria. Marxo cap a casa. Una cosa, aquí no sabem quina formació tens, no sabem com vas arribar on ets avui. Jo vaig fer educació social, després vaig fer la llicenciatura de psicopedagogia i un postgrau en joventut. Vale. Perfecte. Bueno, doncs per l'altra banda tenim a la Carme Ferrer. Sabem que vas estudiar a Barcelona, oi? Sí? Sí. Que tens... Res a veure amb el tema social, però sí. Que vas estudiar no ho sabem tampoc. No, jo vaig estudiar periodisme. És que a mi si em busqueu a les xarxes o si em busqueu a internet no em trobareu. No, bueno, hem estat buscant molt i ens ha costat bastant trobar. Però també sabem que tens arrels al Sobirà. No, de fet les meus arrels són al Jussà. Jo soc de Sant Joan de Vinyafrescal, que és un poble que reivindico de sempre. Ben fet. El que passa que sí que és veritat que la vida m'ha portat d'un lloc cap a l'altre i al final visc al Pallars Sobirà. Vale. Sí, baixo cada dia del Pallars Sobirà i així veig les dues realitats. També va bé. Guai. I també sabem que ets actualment responsable de comunicació i premsa. Sí, de fet, jo porto la coordinació de l'Oficina Jove, però a més, bueno, com que fem tots una miqueta de politècnics, al Consell, donat allò que el Pisuerga passa per Valladolid i soc periodista, T'ha tocat, m'he no? encarregat una mica el tema de la comunicació. Bueno, sí. i també avesada a la ràdio, perquè sabem que fas un programa... Ha sigut sempre la meva passió, la ràdio, el que passa que potser no és el que se'm dona més bé, però quan vaig començar periodisme ho vaig fer pensant en això. Pensant en la ràdio. Doncs mira que bé. Després la vida et porta, La vida no la decidissis tu, però bueno. Bueno, doncs avui ens podem recrear aquí una miqueta. Seguim amb la Núria. Bon dia, Núria, què tal? Bon dia. Ets de la Pobla de Segur, sí? Sabem que tens descendents de carnissers. Sí? Però avui en dia formes part de l'equip tècnic de l'Oficina Jove i t'encarregues sobretot de la vessant més educativa, de coses educatives. Crec que si el jovent et coneix és sobretot perquè els has acompanyat en aquest procés de marxar potser del Pallars amb beques, mobilitat, etc. Sí, temes de mobilitat i d'ocupació, bàsicament. Vale, molt bé. I tampoc no sabem la teva formació, no l'hem trobat.
Doncs jo sóc enginyera agrònoma i tinc un màster així més relacionat, seria un màster relacionat amb les polítiques de desenvolupament rural. Vale, super, molt bé. Vale. I per últim tenim el Joan, que tu ets de fora, ets de Barcelona. Sí, jo soc d'un poblet molt petit que es diu Santa Susana i està concretament al Maresme. Vale, però sabem que fa poc més d'un any doncs, vens a viure aquí i t'instal·les a Salàs. Bueno, fa 3 anys que visc aquí, primer em vaig instal·lar a la Pobla i ara fa un anyet i mig que visc a Salàs. Aquí hem esbiaixat coses. Sabíem que un anyet feia alguna cosa. Sí, però... l'únic que sí que porto un anyet i mig a Oficina Jove, això sí. Vale, i treballes amb el jovent, sobretot emancipació, habitatge, treball social al... Jo soc educador social, vale. i no res, treballo bàsicament amb el jovent, diguéssim, vulnerable o que necessita més acompanyament. Vale. D'aquest acompanyament una mica més social. Bueno, i també gaudint del Pallars, de l'esport i recentment de l'esquí, no també? De fet, estic aquí al Pallars per això. Que guai. Bueno, no només per això, però una de les coses més importants és aquesta. L'esport. Sí. Que guai. Bueno, tots 4 teniu, o 6 amb nosaltres, tenim una cosa en comú, que és el Pallars, i ara m'interessa molt, Joan, la teva resposta aquí, perquè vosaltres 3, Núria, Serafí i Carme, teniu les arrels d'aquí, per això suposo que vau decidir tornar, però Joan, tu vas venir, fa 3 anys, acabes de dir, per quin motiu, no? Arriba un moment de la vostra vida, en general, que marxeu o no sou d'aquí, i de cop, bum, vull tornar a casa, vull treballar aquí, vull fer la meva família aquí i vull anar al Pallars perquè què m'aporta, no? En quin moment de la vida decidiu això i per què? Bueno, o sigui, la vida dona moltes voltes i jo vaig venir aquí bàsicament per estudiar. Jo vaig fer un cicle a la Pobla de Segur, a l'ICEM, de senderisme, i arrel d'això jo vaig tornar, perquè jo estava visquent a Girona, i llavors vaig tornar aquí a buscar-me la vida. Però jo vaig venir aquí bàsicament a fer un curs, em va agradar l'entorn, em va agradar molt els vincles que es poden generar aquí i vaig decidir fer aquest pas i quedar-m'hi. No sé si era la meva intenció passar-m'hi 3 anys, però aquí estic. Amb quina edat vas venir? Doncs ara en tinc 32, amb 29. Quanta gent des de l'ICEM s'ha quedat a viure aquí, Moltíssima, Sí. I vosaltres 3, pallaresos, en quin moment vital dieu, o ja ho teníeu molt clar, dieu, mira, jo vull tornar a casa, és el lloc on vull estar i vull apostar per això. O no hi vull estar i t'ha tocat. Jo dic ser la persona rara que jo no volia tornar. No, n'hi ha més d'un, També perquè fa 25 anys o fa 30 que vaig tornar, no era una opció. El que marxava, no? I tornar... Ara sí que la gent té ganes de tornar. És veritat, i això jo ho agraeixo, Però jo no volia tornar. Vull dir, jo ja estava vella on estava, a més pensava que el meu futur estava vella, però al final la feina la vaig trobar aquí. La gent quan et diu, no, és que al Pallars no hi ha feina i tal, bueno, sí que hi és, aquesta feina, el que passa és que l'has de buscar o l'has de trobar. I a mi em va portar la feina i després, evidentment, ara agraeixo la casualitat que em va fer tornar. Agraeixo a la Carme de no sé quants anys tenies, de dir, he d'anar cap allà perquè... Sort. I a més, com veus ara les ciutats, no? La manera de viure en una ciutat que és una forma molt impersonal, molt desagraïda. Tot el contrari que aquí. La qualitat de vida jo penso que és el que hem de vendre més, perquè la qualitat de vida que pots tindre aquí no és comparable. No és comparable. Jo en principi sempre m'havia plantejat de quedar-me al Pallars. De fet, molts estius, quan estava estudiant a Barcelona, tenia la possibilitat de treballar de lo meu a l'estiu, a quedar-me allà, i sempre preferia pujar cap a passar el juliol i l'agost aquí dalt, fent alguna cosa vinculada amb el que a mi m'agradava, en el món del lleure, bàsicament, i de manera voluntària, però també treballant de qualsevol cosa, perquè preferia posar per davant el Pallars, per dir-ho manera, i Tremp, a poder fer de lo meu a fora. I de fer lo teu durant els caps de durant l'estiu, a venir a viure aquí? Després també, no, he estat fent activitats professionals res vinculades amb la meva formació, i llavors vull dir que sempre he posat per davant el poder quedar al Pallars. I tu, Núria? Doncs jo vaig disfrutar molt bona part de l'època de quan ets jove, no? A Barcelona, perquè al final treballava a Barcelona i vaig estar com 12 anys,
i als 32 o així doncs, va néixer el meu primer fill, el Màgic, ara en té 15, i la veritat que té una supersort d'estar aquí perquè és molt esportista, ja ho sabeu, i sort en té dels camins per anar amb bicicleta, perquè jo ara me l'imagino a Barcelona i penso, jo no sé, el carril bici crec que se li quedarà curt, si els pobles d'aquí ja se li queden curts, però la cosa és perquè, bueno, com dèieu, no? Que els meus arrels són molt d'aquí de la muntanya perquè els meus padrins tenien ovelles i eren carnissers, llavors jo sempre, quasi cada cap de setmana venia a la muntanya amb ells. O sigui, el meu refugi era el bou mort i llavors cada cap de setmana que podia estava bou mort. I llavors, clar, cada divendres ja feia la maleta per pujar i el fet de cada vegada costava més no tornar a fer la maleta el diumenge per tornar a baixar era com que cada vegada es complicava més. I llavors vam dir, home, si al final Barcelona són 4 dies, doncs que sigui, no? Ara al revés, no? Baixar el cap de setmana a Barcelona, però quan ho decideixes tu i l'aprofites realment, al final és una ciutat meravellosa, no? És molt bonic anar a Barcelona també perquè tens un munt de recorregut i d'experiències, però quan ho decideixes, no? Llavors jo crec que, bueno, al final la tria va ser aquesta una mica, no? L'amor a la família i a la muntanya. És curiós perquè parlant amb molta gent aquí, sobretot ara amb vosaltres, m'estic adonant que és com emmirallar-nos, vull dir, Nosaltres. Suposo que vau prendre totes aquestes decisions o mica en mica, però bona part de tornar es va dur a terme entre els 20 i 30 anys, no? Que justament ara I nosaltres hem decidit. Oli, no? D'aquí uns anys nosaltres parlarem amb joves i serà com el mateix i és guai, no? Que portem el Pallars tan a dins. Però bueno, seguim. Sí, ara que ja us hem situat una mica, potser doncs, segurament tothom que ens estigui escoltant se us coneix, però ben bé potser no sap el que feu exactament. Llavors volem que doncs, totes aquelles persones que ens puguin escoltar els expliqueu una mica què feu i quin és el vostre paper exactament dins del Consell o l'Oficina Jove. Per què és important que un jove del Pallars us conegui? Mira, si voleu fem una miqueta d'introducció de lo que és l'Oficina Jove. De fet, Perfecte. l'Oficina Jove, nosaltres a lo que és l'oficina, li diem oficina, però en realitat té 2 serveis. Un és l'Oficina Jove i l'altre és el punt d'informació juvenil. Tot això forma part de lo que és la xarxa d'emancipació nacional. Nosaltres formem part d'aquesta xarxa i la paraula clau és l'emancipació. O sigui, anar dins de l'oficina, cadascú amb els nostres rols, perquè aquí som 4 i cadascú tenim uns rols determinats, el que fem és donar suport als joves en aquest procés d'emancipació. Aquest procés d'emancipació intentes que sigui el més igualitari possible, o sigui, que tothom tingui les mateixes opcions a l'hora d'emancipar-se d'una manera correcta. I això és una mica el nostre objectiu principal. Després ho aconseguim o no, tenim els suficients recursos o no, bueno, doncs... Però el que sí que ens obliga tot això és a tractar de temes molt diversos. El nostre lema sempre és que la joventut no és un servei. O sigui, algú pot dir, és que teniu el servei de joventut. No, el joventut no és un servei, és una etapa de la vida. I com a totes les etapes de la vida, hi ha molts factors que contribueixen. Igual contribueix l'ocupació, hi contribueix l'habitatge, hi contribueix també el lleure, hi contribueix la participació. O sigui, el que nosaltres intentem dins de l'oficina és que la gent, que qualsevol mancança que tingui a l'hora de fer aquest procés d'emancipació d'una manera natural i correcta, doncs nosaltres intentem tapar aquests forats i mirar de cobrir-los. Llavors ja dins d'això, mira, cadascú fem una mica el paper que... Toqueu molts temes, Nosaltres fent aquest estudi hem vist que hem de buscar informació sobre moltíssimes coses. Joan, tu et dediques més a la part social, no? Potser acompanyament de nouvinguts aquí al Pallars. Carme, tu et dediques més a... Jo faig una mica tot. Toques tots els Toco àmbits. tots els temes, més que res perquè coordino l'oficina, però sí que és veritat, perquè a més soc potser la més... Coordino l'oficina bàsicament perquè soc la més vella, perquè fa més anys que hi soc, però no per res més, perquè aquí el paper que juguem cadascú està molt equilibrat. El que passa que també tenim unes atribucions a dins dels tècnics comarcals, com si diguéssim, tenim unes atribucions que ens venen de la Generalitat, que a part de la emancipació també estem amb altres històries que, jo què sé, les instal·lacions juvenils, albergs, cases de colònies, tot això també passa per nosaltres. Les activitats que es fan a l'estiu, o sigui, tots aquests campaments, nosaltres fem la supervisió, o sigui, hi ha una part molt més tècnica que aquesta sí que me l'atribuïsco exclusivament, però que ja no té tant a veure amb l'emancipació, però sí amb
amb elements que la Generalitat ha de controlar i que ens deleguen les competències. Però a part d'això, faig una mica el nexe d'unió entre tots, perquè al final saps què passa? Que el que pugui fer el Joan, el que pugui fer la Núria, el que pugui fer el Serafí, ha d'anar tot connectat, o sigui, ha de ser un treball integral. Bueno, i tant com és la joventut, no? Que també tots aquests àmbits es Toqui per tot arreu. interconnectats entre ells, És que el treball ha de ser un treball molt conjunt. Però el Joan estava explicant, la veritat és que la seva feina és molt interessant, perquè és una feina bastant nova dins de l'oficina, però és molt interessant. De fet, m'ha agradat molt el terme joventut, és a dir, jovent és una etapa de la vida on et sorgeixen molts de dubtes i jo que sóc el més nou dintre d'oficina així diguéssim, doncs això és una etapa de la vida i el que s'intenta o el que veig jo és poder acompanyar, poder orientar també, bàsicament, a tot aquell jovent que poder està perdut o no sap o té preguntes, es dirigeix a Oficina Jove i s'intenta resoldre de la millor manera possible i amb els recursos que tenim. I si no tenim els recursos, el que s'intenta són buscar-los o intentar trobar-los en un altre lloc. Bàsicament jo trobo que seria un petit resum d'una tasca que fem dins de l'oficina. I treballar amb altres departaments, perquè al final les consultes que ens arriben són moltes i diverses i a vegades no tenim la resposta, però sí que sabem on anar-la a buscar. Que això és el que a vegades els hi falta a les persones quan arriben a l'oficina, que van perduts i dius que jo això no sé d'on ho he de treure. Almenys dir-los que poden anar... I acompanyar-los en aquest procés també. I vosaltres, Serafí i Núria? Jo en principi portaria una miqueta tot el que és tema educació i salut i a més sóc el tècnic compartit de l'oficina. Aquesta és una figura que respon des de la Direcció General de Joventut, es va crear al seu moment per donar resposta i ajuda a aquells municipis que no tenen una estructura tècnica professional en temes de joventut. I llavors jo seria una miqueta el que coordino amb diferents municipis de la comarca. I jo portaria més el tema de suport a l'ocupació juvenil i els programes de mobilitat, que crec que van una mica relacionats un amb l'altre. També va en funció de l'edat dels joves que venen a l'oficina, perquè, clar, tenim tant joves dels 16 anys fins als 30, a vegades més, tampoc no els diem que no arribes a que et passes de l'edat. I llavors, clar, depenent de l'edat dels joves, tenen unes necessitats o unes altres. Parlo a nivell laboral o de mobilitat i... Per exemple, els joves, més joves que tenen 16 anys, busquen la seva primera feina a l'estiu, doncs ho encares d'una manera, fas l'elaboració del currículum, que clar, tenen poca experiència laboral, però sí que és important llavors que hagin participat en temes de voluntariat, és el que els diem moltes vegades, o estiguin annexats en alguna associació, sigui esportiva, sigui de lleure, sigui el que sigui, doncs això també els permet treballar moltes competències útils que els serveix pel seu desenvolupament i llavors també els diem, destaqueu també aquesta part de voluntariat i per això sempre fem la crida de que estar amb experiències de voluntariat, camps de treball, que es puguin moure amb diferents iniciatives de manera solidària també són importants. Llavors, clar, és diferent amb algun jove que té 20 anys que encara no ha acabat la carrera, doncs hi ha altres programes de retorn al territori, de poder fer les pràctiques. Per exemple, amb l'Institut de Trem, ara la setmana que ve vindran 3 joves a fer pràctiques al Consell Comarcal, joves que estan estudiant el cicle formatiu de grau superior d'administració, o pràctiques que es poden fer a l'estiu amb el programa Odisseu, que quan tens el 50% dels crèdits superats a nivell universitari o de màster, doncs també et pots incorporar a l'estiu a fer pràctiques remunerades a diferents entitats del territori, arreu de Catalunya. I, clar, o joves que han acabat d'estudiar dels seus estudis, tant de cicle com d'universitaris, doncs també tenen un altre tipus de demanda i, per tant, també t'adaptes a les seves inquietuds i necessitats. O després joves que ja tenen, no sé, 28-29 anys, que ja estan com quasi emancipats del tot, doncs la demanda és una altra també, i ens anem adaptant una mica, al final ens ajuda una miqueta, és com un prisma, és com tot, és molt bonic estar amb aquest contacte amb els joves, també de diferents edats, perquè t'aporten aquest sentit així multigeneracional, que vas veient també aprens amb ells, o sigui, la veritat és que es disfruta i és molt gratificant poder treballar amb el col·lectiu jove. Perquè el jove més jove que us ve a veure, quants anys acostuma a tenir més o menys?
El jove més jove segurament l'anem a veure en altres, que són els de 12 anys. Als instituts. No? Perquè nosaltres als instituts... Això de les edats dels joves ha anat canviant, el que es considerava. I ara nosaltres com a mínim el que fem és treballar a partir de que entren a l'institut. Clar, el que pots treballar amb joves de 12 anys són unes coses, el que diu la Núria, i després hi ha els joves de 30 que la seva realitat és totalment diferent. Per això també, a part d'adaptar-nos a tots els temes, ens hem d'adaptar a totes les edats i les necessitats que vagin sorgint. Però això està bé perquè també vas veient l'evolució, no? Els nois i noies de 12 anys d'ara i els de fa 10 anys, però segurament han canviat amb algunes coses, tampoc no tantes, però ha anat canviant. O sigui, el jove més jove seria 12 anys. El jove més jove que ve, normalment el que ve és perquè té una necessitat concreta. Llavors ja és quan... I amb aquestes edats potser ja no tant ve el jove, sinó que ve la família. No? Sí. La família o el responsable... Sí. O ja dic, o anem anant als centres a fer campanyes de temes de salut, de temes de beques, del que sigui. Però dels que venen a l'oficina, segurament, els més joves cap als 16-18 per temes d'ocupació, sí. És heavy perquè acompanyeu a la figura jove durant molts anys. Molts. I en moltes situacions vitals o etapes diferents i la vostra capacitat de treball s'ha d'adaptar totalment a l'etapa vital, no, de la persona que us vingui a veure i és heavy, no? Com acompanyar això i veure aquesta evolució. Clar, i al final, vull dir, si algú té una mica la foto de la realitat, que és una mica el que ens heu demanat, però sou vosaltres, perquè tant els veieu quan tenen 12, que els aneu a veure a l'institut, però també com aquests mateixos van creixent i n'entren de nous, que podeu comparar sense voler-ho, però al final és impossible no fer-ho. Llavors, parlant d'això, que vosaltres teniu una perspectiva molt àmplia, què creieu que fa que avui en dia els joves vulguin marxar o quedar-se aquí al Pallars a viure? El fet de marxar suposo que és el fet d'anar a fora a formar-te en aquells àmbits que aquí potser no ho pots trobar, tot i que ara l'oferta formativa s'ha ampliat bastant i hi ha la possibilitat de fer-ho online, però el fet d'anar a estudiar fora et permet formar-te i sobretot tenir una experiència vital que és molt important i pot ser necessària. Exacte. Desenganyem-nos tots. I hem passat, és molt enriquidor i nosaltres moltes vegades us ho diem, si teniu la possibilitat de fer-ho, feu-ho, no? Hem de ser conscients que no tothom té la possibilitat, Sí. Dona la sensació de que tothom ho pot fer i no sempre és així. Però sí que és veritat que nosaltres el recomanem a tothom. Surt, mira el món, veus el que hi ha i després valores també molt més el que tens. Sí, jo crec que tothom, pot marxar, però no de la mateixa manera pot marxar. I no pot arribar, o no es pot establir en un lloc de poder de la mateixa manera. Però trobo molt interessant poder sortir i compartir experiències amb altra gent, amb altres persones i poder fer la teva vida a un altre lloc. Bueno, és el que parlàvem, no? Potser als inicis d'aquest podcast que la igualtat d'oportunitats no és la mateixa per un jove d'aquí, pot ser que per un jove del Maresme, no? I que vas a Barcelona i trobes que tot és el mateix per tothom i si has de pagar una habitació has de pagar per tothom el mateix i que si la uni, que si tot, i és una mica complicat, no? Però després, un cop ja han marxat, a l'hora de tornar, quins obstacles hi ha aquí que impedeixen que tot el jove que vulgui tornar no pugui? O pugui venir molt poca gent? D'entrada, segons la titulació que haguis fet, per exemple, és difícil trobar un mercat laboral segons quines carreres, si estudies, jo què sé, aeronàutica, per exemple, és difícil, és per posar un extrem, no? És difícil que al Pallars puguis desenvolupar la teva carrera professional. No impossible, però bueno. Aquesta és una, i bàsicament pot ser la més important. Jo crec que també hem de ser conscients des del meu punt de vista, tot això també, el tema d'habitatge, no només aquí al Pallars, sinó el tema d'habitatge en qüestió general Catalunya i segurament territori espanyol, doncs és un tema. O sigui, en altres llocs de Catalunya són per unes altres circumstàncies, com poden ser sí que hi ha oferta d'habitatge, però el preu és molt alt, i aquí pel que he pogut anar veient jo i també de l'atenció dels joves que he pogut anar fent i les dificultats en què es troben, és l'oferta, que no n'hi ha gaire. Llavors, doncs costa trobar habitatge.
Però tot és... digues. No, que per sort igualment moltes coses que igual fa 10 anys nosaltres veiem que eren un inconvenient per tornar els joves al territori, moltes d'aquestes s'han solventat. Jo crec que han anat passant, perquè el tema de comunicació sí que a vegades és complicat, però ara hi ha moltes més iniciatives, no? de compartir cotxe, més transport, s'ha mogut un món completament diferent en 10 anys, i després el tema del teletreball, doncs també hi ha titulacions que eren impensables que es poguessin establir aquí al territori i ara, gràcies al teletreball, són possibles de fer. De tota manera, a mi ningú em treu que les oportunitats no són tan diferents d'aquí a una ciutat, perquè jo crec que és un bloqueig mental que a vegades tenim, que ens sembla... A l'època que soc jo ja us he dit, soc vella, i a la nostra època tornar era com una espècie de fracàs, no? I ja tenies aquell bloqueig mental de no s'ha de tornar perquè l'èxit està fora. I cada dia veus més, i a més mentalment jo penso que tothom ho tenim més assimilat, que l'èxit no està fora, l'èxit està allà on estiguis tu. I aquí hi ha models d'èxit molt, molt xulos. I veus que qui vol tornar, torna. O sigui, és més les ganes, perquè jo no veig que en una ciutat, si estàs en una gran ciutat, i quines són tantes les oportunitats que tens. O sigui, l'habitatge està més car, que aquí també Déu-n'hi-do, el que diem, Déu-n'hi-do lo car que està i el poc que n'hi ha. Però encara a hores d'ara condeix més. O sigui, el teu mateix sou condeix molt més vivint aquí que vivint en una ciutat. La qualitat de vida és molt més alta, no t'has de passar el temps... M'ha caigut una ullera. M'he dit una ullera. Perdoneu-me. Els nervis. No sé què ha passat. Per això dic que jo penso que això és una mica una fal·làcia, el fet de... És que fora tindrem més... S'ha d'anar a veure què hi ha fora, però també veus que a fora no et donen res. No et donen res. I el dia que tu... Em penso que ho vaig sentir en un dels podcasts que vau fer d'uns altres companys nostres que diuen, bueno, és que si hi ha un lloc de feina en una ciutat, hi haurà 3.000 persones que estaran optant per allò. I aquí, en canvi, potser les oportunitats són més senzilles i hi ha el més tu a tu, el fet que et conegui la gent... Clar, el mateix passa amb l'habitatge, justament que ho dèieu. Sí que pot ser un impediment, però ha sortit ja al llarg del podcast que bé que pot ser un impediment, però alhora el conèixer la gent fa que moltes de pisos tancats doncs sí que se deixin a llogar-los, i el del tu al tu, del boca a boca, que al final a Barcelona, per molt que coneixis la persona... Si no la coneixeries, va-la jo i ja està. O de vegades hi ha tot el que és el patrimoni familiar que et permet retornar amb algun piset de la tieta o de l'àvia o de la padrina, perdó. També això sí, sempre hem de pensar que no tothom té aquesta estructura que ara estem dient, perquè... Ni les mateixes oportunitats. El Joan, per exemple, treballa justament amb persones que no tenen aquesta estructura familiar, que els hi costa molt més... O sigui, trobo que aquestes persones sí que tenen dificultats reals a l'hora de poder fer una emancipació correcta. Però potser tindria les mateixes dificultats en un altre lloc. Òbviament. O encara pitjors, no? Per això, que... Sí, és el que comentava abans. Jo trobo que una de les peculiaritats d'aquí del territori, que teniu aquí al territori, és aquest vincle. O sigui, a mi m'encanta poder tractar les persones de tu a tu, no... En una ciutat, òbviament, tens molta oferta cultural, esportiva, tota la que vulguis, i no te la pots acabar. Que moltes vegades també, si ho sectoritzes per barris, entenc que et vas coneixent i t'acabes coneixent, però aquí el territori és molt ample i tot i així t'acabes coneixent i hi ha connexions amb tothom que et poden facilitar molt la vida, la veritat. Vull dir, hi ha coses dolentes, hi ha coses bones, però aquesta jo trobo que és una peculiaritat molt bona que teniu aquí al Pallars. Bueno, i al final, com deies tu, Carme, potser fa 10 anys tornar era considerat com un fracàs, no? Perquè no hi havia tants avenços ni tanta tecnologia com per poder desenvolupar aquí la teva feina professional, però com deia la Judit al primer podcast, que és qüestió d'autoestima, que potser ara ja no tant, nosaltres pensem que no és ja no tenim autoestima, nosaltres, molta gent que coneixem marxem i proclamem als quatre vents que som del Pallars i visca tornar a casa quan podem, no? Però el fet aquest de creure'ns que el Pallars és un lloc ple d'oportunitats i intentar treballar i apostar per això, crec que ajuda, no? Com a crear aquest sentiment de vincle, comunitat, d'apostar per això, i crec que això amb els anys està com canviant, no? Ja no es pensa tant, potser... Ha canviat moltíssim. Crec que quasi es pensa el contrari, vull dir que guai que pugueu viure aquí, envoltats de natura... Ara ser de poble té un valor, o sigui, ara ser de poble és un pur a favor de la teva biografia. Sí. Abans
ser de poble era un punt a la contra, perquè era com que estaves atrasat, com que no t'havia arribat res. Ara, avui per avui, les tecnologies arriben aquí i arriben a tot arreu. Sí. O sigui, un jove d'aquí probablement té més valors que un jove que ha viscut sempre en una ciutat. Sí. I no és per desmereixer ni molt menys, però nosaltres segurament som més capaços de viure en el seu àmbit o en el seu medi i, en canvi, ells els costa molt més viure en el nostre, perquè les experiències que han viscut són més àmplies. I tot el que ells tenen, que és això, la tecnologia i la cultura, que també s'ha tensat molt, gràcies a les tecnologies s'ha tensat molt. Bueno, jo penso que tot això ens ha fet més rics. No, i de fet de que vingueu joves i us instal·leu aquí al territori i promogueu iniciatives tan boniques i tan necessàries com, per exemple, vosaltres l'encamada que heu fet, jo crec que tot això és una suma i fa un efecte crida, no?, per tots els altres joves, que el que intentem moltes vegades a l'oficina és quan veiem algú que té algun dubte del que vol estudiar i així, i ens diu algunes titulacions, per exemple, que això sí que ho fem molt la unió de dir, ai no, doncs sabem qui ha fet òptica o qui ha fet aeronàutica o qui ha fet medicina, i els intentem enxarxar perquè es puguin comunicar i sàpiguen una mica l'experiència o antropologia o carreres que igual... No? I llavors els posem en contacte perquè els hi puguin explicar també la seva experiència amb aquell estudi. Això sí que és una part molt bonica que veus que sí, que agrada, no? Que a vegades no hi penses, però anar coneixent, a vegades fem moltes preguntes i els hi diem, igual som xafarders o no, però no és això, és que també volem conèixer-vos més perquè també ens serveix la informació que tenim per nosaltres traslladar-la a una altra persona que creiem que pot tenir la mateixa necessitat. Llavors, com més informació a vegades saps, no personal, sinó a nivell educatiu i ocupacional i així, doncs també ens va bé nosaltres per poder orientar-los, no? Heu observat alguna necessitat específica i en concret del jovent? O aquesta necessitat específica ha anat canviant amb els anys i ara és una, però fa uns anys era una altra? Del jovent al Pallars? En general. O què és el que més us venen a preguntar, a demanar? Va en funció també una miqueta de les edats, però perquè, per exemple, quan estan acabant els estudis postobligatoris i veuen que potser han de marxar, la necessitat específica és intentar trobar ajudes econòmiques per intentar pal·liar una miqueta, intentar poder fer front a les despeses econòmiques que suposa marxar a estudiar fora. Però una necessitat específica... Jo penso que més o menys no varia. Les necessitats no han anat canviant molt. Jo, de la transformació més gran que trobo del que és l'eix social jove a la nostra comarca, que també és a tot arreu, és més aquesta introducció de fa 10 anys cap aquí, de persones nouvingudes. Ha canviat una mica el panorama en aquest aspecte, però els que són d'aquí del territori, els que han nascut aquí, no sé si han canviat molt les seves necessitats. Han canviat les maneres de ser o les maneres d'actuar, el que sigui, però les necessitats continuen sent més o menys les mateixes. Però sí que l'estructura social potser ha canviat una mica. Clar, jo crec que és més l'estructura social en el sentit que abans, òbviament, com comentàveu, era poder impensable teletreballar, perquè bàsicament poder no existia, i ara hi ha aquesta virtut de poder teletreballar i muntar el teu negoci aquí i no sé, treballar per una altra regió. Jo crec que les necessitats bàsicament són aquestes tecnològiques també i a poc entenc que tema transport abans aquí era diferent, tot i que ara també és diferent que altres anys, però ha anat evolucionant, tema laboral igual, tema educatiu, el que comentàveu abans, ara hi ha molta oferta educativa. En podria haver més o en podria haver menys, però n'hi ha més que abans, llavors això trobo que és positiu també aquí a la comarca, on poder s'havia de desplaçar abans un jove a estudiar fora i ara poder té el cicle formatiu o pot ser un batxillerat, que n'hi ha 1.000 també, 1.000 no, però vull dir que n'hi ha més d'un. Exacte. Sí. Ens vols parlar una mica d'aquesta vessant més nova o moderna, o el grup, aquest col·lectiu jove nouvingut que arriba aquí, com ho fa per enxarxar-se, per aconseguir feina, com ho ha de fer una persona que ve de fora? Aviam, jo crec que s'ha de diferenciar. O sigui, s'ha de diferenciar entre jovent nouvingut, pot ser nouvingut jo, per exemple no soc d'aquí, llavors també soc nouvingut, o un nouvingut d'un altre país.
depèn del país, doncs canvia. Però això no són coses del Pallars, és a dir, són coses estatals que marquen, i et marca la teva joventut, o et marca la teva infància o la teva adultesa. Jo treballo amb joves que n'hi ha molts que no tenen documentació, és a dir, tenen passaport però no poden obtenir un contracte de feina i no poden accedir a certes coses que una persona poder europea o d'un altre país sí que podria arribar-hi. Bàsicament és això, i jo el que intento és que aquesta etapa que estan aquí poder-los orientar i poder-los facilitar una mica la vida. I els ajudeu en els tràmits, tots administratius que requereixen... Per exemple, o orientació a altres serveis que no em pertoquen a mi, sinó del mateix Consell Comarcal. Per exemple, hi ha el Servei d'Immigració, on s'ofereix una informació a tothom, jove o no, que és nouvingut, i per tant se'ls explica una mica quin és el seu procés d'arrelament o quines condicions tindrà durant X anys aquí en no tenir documentació i com podrà obtenir-la. Llavors, la meva tasca aquí seria acompanyar, un cop tenen X anys aquí, per exemple, acompanyar-los en el procés documental. Bàsicament, això. Sí, ara, de totes maneres, Joan, ara hi ha un projecte molt xulo que estaria bé que l'expliquessis. Sí, perquè sí. Parlem dels papers, de la documentació, del no sé què, però també és molt important l'arrelament d'aquestes persones. Sí, el projecte bàsicament va començar l'estiu de l'any passat, vull dir, és un projecte molt petit, on fem petites activitats amb joves, i el que s'intenta són activitats esportives, culturals, el que puguis trobar aquí al territori, és a dir, són activitats peculiars d'aquí. Hem fet activitat d'escalada, hem anat al telefèric de Vallfosca, o sigui, gràcies també a altres entitats o serveis com l'Ajuntament, no? Aquests vincles que parlàvem abans, molt propers i que han sigut més fàcils de fer activitats. És un projecte petitó, però estem bastant contents, i l'objectiu principal és que coneguin el territori, perquè molta gent no surt dels nuclis més grans, com pugui ser Tremp o Pobla, que conegui el territori i que s'enxarxin entre ells. Que guai. Que es conegui la joventut. Ja està. Que guai. Parlàvem de necessitats específiques i que potser no han canviat tant dels joves que són d'aquí, potser s'ha introduït aquesta nova vessant de l'oficina jove de treballar amb nouvinguts, però també potser podem parlar de comportament, de com es comporten els joves, que és alguna cosa que crec que va intrínsecament lligada a la vostra feina, i hi ha un moment clau potser en la seva evolució, que és la pandèmia. Vosaltres heu notat alguna mena de canvi en el seu comportament, ja sigui per les influències que reben a través de les xarxes socials o de com es comuniquen ells en la seva manera de fer després del Covid? Jo no sé si ha tingut a veure amb el Covid o si simplement l'evolució ha anat cap aquí. O sigui, que està clar que el jove cada vegada és més individual, que... però això és una tendència que no és nostra, no és del Pallars, sinó que és una tendència, malauradament, de tothom. O sigui, No, però us heu d'adaptar a això. Sí. El que sí que hem notat amb peticions dels instituts, igual serà que ho pot explicar més bé perquè és el nostre contacte, el portaveu amb els instituts, no? Quan els preguntem una mica quins tallers us agradaria fer durant tot l'any, no? Fem totes les programacions de tallers i els hi passen enquestes als seus estudiants, i sí que el tipus de tallers sí que ha variat. Clar, per exemple, potser abans de la Covid, però és que clar, no sé si parlar d'abans de la Covid o no abans, però ha sigut una evolució. Per exemple, no rebies tantes demandes de tallers de salut emocional o vinculat a tot el tema de la salut mental, no? Llavors ara veiem que d'uns anys cap aquí ens està creixent molt la necessitat d'introduir tot el que és l'àmbit de la salut mental als instituts i, per no dir, a les escoles de primària, no? Però clar, suposo que... saludables també. Suposo que la Covid sí que ho va agreujar una mica, però ja és una tendència que venia potser vinculat amb el consum de xarxes socials, per exemple, que ha fet que molt jovent s'anés aïllant una miqueta més i que anés veient altres opcions que de vegades són hàbits que no són sants, per dir-ho d'alguna manera.
El que està clar és que la gent jove a vegades sembla que tingui por al tracte personal, no? Perquè prefereix enviar un WhatsApp quan fa una consulta, prefereix enviar un correu electrònic, prefereix contactar a través d'Instagram, en lloc de trucat, que a vegades dius, ostres, és que ens sortiríem més ràpid de solucionar aquest tema si vens i en parlem una estona i tal, no? Crec que ens podem dividir sobre aquells que ens costa trucar per telèfon i els que no, eh? Podríem dividir directament així la joventut. Just estava pensant en Els això. que tenen el mòbil a la mà em podria incloure perfectament i Bueno, i nosaltres també, truquen I aquells que tenen el mòbil a la mà i truques i mai contesten, i també en un WhatsApp I també en seguidament. WhatsApp. No puc parlar. Però que això és molt indicatiu, perquè això és una tonteria, no? No, sí. Com parlen, com ens dirigim a les persones, però és molt indicatiu, perquè al final aquesta mancança de la humanitat potser és el que també ha portat amb aquests processos de salut mental tan greus que tenim ara. sí que la Covid, potser en el tema d'oci, va enganxar amb alguna generació que a lo millor no van tenir la possibilitat de celebrar o de fer algun tipus de festa en moments puntuals de la vida, moments puntuals però importants, perquè potser si t'enganxen als 16 anys que no et deixen sortir, o als 17 que no et deixen sortir i anar a un ball de, no sé, de carnaval, per exemple, això sí que hi ha hagut algunes generacions que parlant amb ells t'ho diuen, no? Els ha tocat una mica. El primer any d'universitat també, que és quan toca conèixer gent i sortir. Per exemple, en aquest sentit... Ja t'has quedat a casa, ho fas per internet i quan tornes potser a casa ja no... És a dir, no és el mateix viure fora 4 anys o que ja t'has buscat un pis o el que sigui, que potser és com, ha durat un any i mig, us donen la possibilitat d'acabar l'últim any per internet, ja potser per 1 o 2 ja no marxes... Clar. I llavors t'habitues a unes maneres de fer... Que si t'agafa l'últim, doncs ja, en el nostre cas, ens va agafar l'últim, ja està bé, o sigui, no passa res. Sí, però el primer... Però nosaltres potser hem crescut en aquest punt mig entre el que deia la Carme el contacte personal, parlar entre persones allí al carrer, passar hores junts i comunicar-nos físicament, i l'altra part, no? Que avui en dia... No, jo trobo que l'altre dia mirava un documental i parlaven sobre el comportament d'uns esportistes i era com... No, és que, clar, la gent jove d'avui en dia a través de les pantalles es comunica tota l'estona coses importants, coses que no són importants. Que no és el nostre cas, això. No, però jo trobo que a vegades em costa parlar amb joves perquè no... Sí, tenen aquest comportament més de pantalla i en canvi amb persones més grans és com que em demanen que els truqui, no? que ho acabarem més ràpid. I és com que això també ens porta a parlar de com es comporten ells a nivell de participació. Vosaltres que entreu als instituts i demaneu que feu tallers o que responguin enquestes, potser aquest comportament més individualista fa que participin menys i de retruc fa que tampoc col·laborin o formin part d'entitats, no? I potser la col·laboració o la participació jove va baixant i és algo que potser hauríem d'intentar canviar, no sé com, és un repte realment que teniu i que tenim en general, però ho heu notat que avui en dia els joves participen menys? Sí, s'ha notat i moltíssim. En tots els àmbits, parlo? Sí. No valoren el fet aquest de la importància, per exemple, de formar part d'una entitat i d'anar a fer voluntàriament durant 4 dies que pot durar una festa major, d'estar ajudant a muntar, a posar cadires o a muntar l'escenari o a dibuixar, algunes cucanyes, o a muntar unes cucanyes per la canalla, perquè sovint n'hi ha que sí, però majoritàriament costa cada vegada més. Però només els joves o tothom, la gent en general, són menys? En general ens estem tornant a una societat molt individualista, que només ens mirem el melic, no? I llavors és allò... Això també, quan heu tret el tema de la Covid, quan va passar la Covid, hi haurà un abans i un després, tothom canviarà, i que hem tornat als orígens, no? Però bueno, mira... Clar, però després volem que les cadires estiguin posades per la festa major, no? Vull dir, no t'ho trobaràs en un vídeo. Ara tu fixa't que la gent només parla dels drets i com que jo pago, això ha d'estar fet. Mira, jo visc en un poble molt petit i tu veus que és dels últims llocs on aquestes coses arriben, però moltes vegades arriba gent que ja no estan
O sigui que aquesta és la diferència a vegades entre la gent que a vegades ve de fora a viure en un poble perquè volen la natura, volen no sé què, i volen la solitud. Dius, no, és que viure en un poble no és viure en solitud, és viure en una comunitat que té unes regles que cada vegada s'estan trencant més, perquè tu antigament, si no et baixava aigua de l'aixeta, en un poble com el meu, tu no trucaves a l'Ajuntament. Tu anaves al dipòsit a veure què havia passat, no? Doncs ara ja no, perquè com que paga un impost, doncs ja que m'ho facin. Llavors ens hem creat aquest individualisme i no és només de la gent jove, és de tot tipus d'edats. De totes maneres, també diré que hi ha gent molt participativa i que participen en tot, i això ha sigut sempre, perquè això ja fa 15 anys en parlàvem, i gent que no participen mai en res. O sigui, els que et trobes, te'ls trobes a tot arreu. Les entitats estan a totes. I dius, com el Serafí, no? Que dius, és que és d'això, sí, perquè està bé a totes, perquè el que està a tot arreu, perquè li agrada participar i li agrada... Però sí que és veritat que anem cap a una societat cada vegada menys, però no només els joves, el que passa que els joves marquen la tendència i quasi que els hi obliguem, perquè com que no els deixem sortir de casa, perquè no els deixem sortir a jugar al carrer, no els deixem tal... I quan parlàvem del què falta per tornar, perquè la gent vulgui tornar cap a un territori, tan important, i això també ho hem parlat moltes vegades a nivell d'oficina, tan important com la feina, l'habitatge, això és el vincle que tu tingues. I un vincle pot ser amb la teua colla, però pot ser amb una entitat, pot ser amb l'esport, pot ser amb un equip esportiu. Has de tindre aquell vincle que fa que tu cada dia tingues o cada setmana tingues la necessitat de tornar. I que llavors aquest vincle fa que un dia diguis, bueno, doncs jo ja em quedo, no? Com diu la Núria de la seva experiència, no? De dir, com que jo pujava cada setmana, al final saps que et dic que ja em quedo aquí i ja trobaré la manera. I el més important segurament no serà la feina que estic fent, però sí on vull viure. Vull dir que el vincle és important i hauríem de promoure-ho, però costa, També us diré que costa molt. Costa, però és el que deies abans, no? Que mica en mica el fet de ser de poble està tornant a tenir un valor afegit que abans potser no tenia. Sí, el ser de poble té un valor afegit, o sigui, és un punt a favor. Però també és veritat que cada vegada dins dels pobles ens estem tornant més de city, saps? Actuem més, doncs això, no? Els meus drets, els meus impostos, els meus d'això, i dius, no, és que tu has de contribuir també. No? Però... Bueno, tampoc sé com s'hauria de fer. Bueno, és complicat i a part que són coses que potser ara avui en dia o treballeu per una proposta de joventut que no té resultat fins d'aquí 10 anys. Vull dir que potser aquest estudi que estem fent ara tindrem molta informació i després fareu moltes propostes que potser funcionaran, però no veurem el seu fruit fins d'aquí X temps, no? Que al final també teniu una feina que és pacient, lenta, no? D'acompanyar. I que... Tampoc sabem mai si el que han fet té un impacte real. L'impacte és aquell. Nosaltres volem pensar que sí. Bueno, una mica sí. Sí, hi ha programes que estan més ajustats i l'impacte doncs es comptabilitza al minut 1, no? Però majoritàriament aquest acompanyament que es fa el veus al cap de molt temps i saps perfectament que no és només gràcies a tu, sinó que és gràcies a tota una sèrie de coses en les que nosaltres intentem contribuir amb aquell granet de sorra que No, però a vegades l'impacte individualment el podem valorar quan veiem joves que potser han vingut o adolescents que han vingut als 12 anys, tornen als 15, tornen als 17 perquè tenen com un referent i veus que marxen fins i tot a fora i se'n van a fer pràctiques o se'n van a treballar per Europa, a Alemanya, per exemple, pensant en un cas, crec que estem pensant el mateix, llavors cada vegada que venen a Trem et venen a veure perquè ja tenen un referent i li has estat solucionant. Doncs això és un impacte que pots anar avaluant al moment, no? Dius, ostres, doncs mira, aquesta persona... Sempre tens algun referent que sí que et pot donar una mica de feedback sobre com estan anant aquells projectes que feu. Parlant de projectes que sabem, tu Joan ens has comentat que és justament el que ha sortit ara fa poc, ens agradaria que ens parléssiu una mica sobre els projectes en els quals fa temps que es fan o són nous, que creieu que tenen més impacte en el jovent, perquè per exemple la Núria un cop ens va comentar que Garantia Juvenil sí que va ser com una mica un abans i un després perquè permetia, ara potser no tant, però com donar molts llocs de treball i per la gent que ens escolti una mica saber exactament aquests projectes. Per exemple, aquest programa de contractació de joves va començar el 2016 i encara continua. Sí que és veritat que cada vegada hi ha menys recursos i, de fet, l'altre dia vam fer una reunió amb el Servei d'Ocupació de Catalunya, que al final són els que ens atorguen els fons, venen d'uns fons europeus,
i ens preguntaven una mica les dades i els hi deia, home, des del 2016 fins ara aquí a la comarca hem contractat a 100 joves. Jo una. Un centenar, ja va ser un exemple, Jo una. un centenar de joves que, universitaris o com el cas de la Ilènia, que hagin acabat el cicle formatiu, i la veritat és que hem tingut un bon retorn perquè moltes vegades igual no s'han pogut quedar treballant al mateix lloc de treball, però sí que és el pont aquest, no? Que els ha obert les portes per conèixer una miqueta tots els recursos ocupacionals i veure els diferents tipus d'empreses que t'ofereix el teu territori, no? I coneixen diferents experiències i així. Llavors, clar, l'únic que el que vam reivindicar una miqueta és que això, no? Que cada vegada el pressupost era inferior i començant el 2016 contractant, per exemple, el Consell Comarcal havíem contractat 7 joves, l'any següent 7, 6, 5, tal, doncs fa 2 anys que només en podem contractar una de jove, no? Com és el cas d'aquest any i de l'any passat. Llavors, nosaltres ja vam fer la nostra queixa, com si diguéssim, perquè, per si poden pressupostar-ho d'una manera més elevada. I després també hi ha el programa d'autoocupació dels joves, de joves dels 18 als 29 anys que volen muntar el seu propi negoci, doncs també hi ha la subvenció d'autoocupació. Forma part de les dues. I aquí també servir. No, però crec que la part xula d'aquests projectes en concret, parlo dels teus, Núria, perquè els coneixem més, crec que justament t'agafen una època en la qual, és a dir, tu potser pots tenir moltes ganes de quedar-te a viure al Pallars, però arriba una edat en la qual has de treballar i potser, si jo, en el meu cas particular, no hagués trobat feina en un període de temps, doncs hagués acabat marxant perquè probablement a la ciutat del que jo havia estudiat, en un lloc o l'altre, alguna cosa hagués trobat. Però el fet de poder entrar a treballar a l'Ajuntament de Tremp em va permetre, mentrestant, fer una mica de contacte amb els llocs on volia treballar i donar-me a conèixer i saltar a algo que era més el meu. La finalitat d'aquest programa és l'accés a les primeres experiències laborals, no? Que al final és perquè tinguis una experiència laboral que estigui adequada al teu nivell formatiu. Llavors era com la porta d'entrada a poder treballar, que et donessin l'oportunitat de treballar cobrant al mateix temps, perquè al final és com unes pràctiques però remunerades, condicionat al teu nivell d'estudis, no? És un supergran aprenentatge i estàs en un entorn laboral real, al final, no? El teu dia a dia et porta a... I que per vosaltres, els joves, us ha funcionat bé, crec, però és que per nosaltres, com a administració o entitats sense ànim de lucre que també hi podien optar, encara molt millor ens ha anat, perquè poden entrar joves recent titulats amb ganes, supermotivats, que t'expliquessin continguts de l'àrea on estaves treballant completament nous. Això també era un canvi per la gent que eren projectes que al final necessitaven també aquest aire fresc que aportava el jove i amb uns coneixements completament nous i innovadors. Al final aquesta captació de talent jove per nosaltres ha sigut un superregalàs. Per això estem reivindicant és que necessitem més joves que es puguin incorporar en aquest programa. Un dels projectes que creiem que ha marcat molt els darrers anys l'esdevenir de l'Oficina Jove ha estat el fet del projecte Instituts, per dir-ho d'alguna manera. El fet de poder anar nosaltres allà on està l'alumnat jove, estan als instituts la major part del dia o dels centres de secundària, doncs el fet aquest ens ha permès donar-nos a conèixer a l'alumnat i sobretot al professorat. A partir d'aquí hem notat com les visites a l'Oficina Jove han crescut, molta gent ens coneix bé, fa consultes, a nosaltres ens permet, quan és l'època de beques, per exemple, anar a les aules i presentar-los aquesta oferta. Després ja es posen en contacte amb nosaltres, els ajudem a tramitar, però clar, ens ha permès ampliar aquesta línia de vinculació amb l'alumnat, però sobretot també amb el professorat. El professorat ens coneix, el professorat sap que a vegades té una necessitat en concret que des del departament no li cobreixen i nosaltres som aquell recurs professional que potser li facilitem contactar amb un jove emprenedor perquè estic fent una assignatura d'emprenedoria i vull fer una xerrada i no sé com fer-ho, o bé veig que
que el meu alumnat consumeix molta beguda energètica que no hauria de fer. Per exemple, teniu la manera de fer alguna xerrada, un taller. Clar, tot això és un projecte que també cal posar damunt de la taula i que ens ha anat molt bé. Després, nosaltres també som conscients de que de vegades des de l'administració el que hem de fer és potenciar o recolzar totes aquelles iniciatives joves que hi ha al damunt de la taula. A partir d'aquí veiem doncs, que hi ha entitats o grups que s'associen i fan projectes. No sabem com recolzar-los, doncs des de fa un any hem creat, des de fa uns mesos hem creat el Premi Iniciativa Jove, no? Nosaltres volem que ells continuïn treballant amb les seves iniciatives i nosaltres els intentem recolzar. Vull dir, aquests 3 projectes que hem comentat jo crec que són importants. El tema aquest el projecte que porta el Joan, tot, vull dir, serien potser a hores d'ara tot el tema aquest és el que destaca de la feina diària que fem, no? I lligant-ho abans el que he comentat de com són les noves maneres de relacionar-nos amb el jovent, entenc que les xarxes és un punt molt important. És a dir, abans el Serafí també comentava el tema beques, doncs, quan surten, m'invento, beques de l'Alt Pirineu i l'Aran, beques de mobilitat, com el que comentava Núria abans de mobilitat internacional, el que sigui, nosaltres a través del compte d'Instagram, a través de xarxes, també intentem fer arribar tota aquesta informació, perquè vulguis o no, al principi de la conversa, el que es diu molt bé, Carme, és que som divulgadors i divulgadors de la informació del que pugui haver aquí al territori. És a dir, intentar fer arribar aquesta informació juvenil a tots els joves. I nosaltres el que intentem és aprofitar tots els recursos que hi ha, perquè nosaltres en tenim de recursos, alguns, limitats, però sí que és veritat que n'hi ha molts de recursos que el que hem d'intentar és que tothom que hi pugui accedir ho faci. Perquè ens hem trobat que, és que clar, parlem molt a vegades dels temes de les beques, però penso que és una cosa fonamental que la gent desconeix molts cops, que no sap quan hi pot accedir, quan no, i nosaltres vam proposar de dir tothom que hi tingui dret s'ha de presentar i l'ha d'obtenir, i nosaltres els hem d'ajudar, perquè també passa amb els temes del Servei d'Ocupació de Catalunya. Hi ha molts projectes, tu pots optar per ells o pots no optar-hi. Nosaltres hem mirat d'optar per tots aquells que ens ha semblat que eren beneficiosos per la gent jove del territori. Perquè dius, bueno, potser nosaltres no tenim aquells recursos, però sí que hi són els recursos, i el que hem de fer nosaltres són els transmissors d'aquests recursos. Hem de fer que la gent de la nostra comarca, tothom que tingui un dret, el pugui exercir. I una mica som el lligam, no? Amb tot això. És molt heavy, la feina que feu. Ara parlàveu tots i... Pues no es veu gaire. He pensat a parlar dels vostres projectes i jo no sé, he pensat molt en la meva època d'institut, ara que dèieu que heu engegat també projecte d'institut i tal, i realment jo crec que ho esteu fent superbé. Sí, de veritat. No, de veritat, fa anys quan anàvem a l'Insti nosaltres, crec que tot això ho hi eren, però no de la mateixa manera, i crec que és un gran avantatge que avui en dia els joves puguin comptar amb la vostra ajuda en el moment adolescent en el que es trobin, i és superimportant que us coneguin i us vinguin a veure si necessiten fer-ho. Al final sou el referent de joventut d'aquí al Pallars i és superguai que estigueu tan motivats encara per acompanyar-los d'aquesta manera. Vulguis o no, també s'ha de posar també hem de remarcar que el fet d'obrir l'oficina jove l'any 2015, crec que va ser, sí, l'any 2015... Ja existia el servei de joventut, però com a oficina, sí. Doncs també ha estat un abans i un després, no? I sobretot, pel qui no ens conegui, estem situats al carrer Pere Sall de Tremp, però sobretot el fet de poder obrir la porta i ja atendre a la persona jove que es dirigeix, que es dirigeix o que ens ve a veure, això em marca moltíssim positivament, no? Acostumats a que l'administració, a vegades, quan passes una porta, hi ha una primera barrera que et diuen on vas, després has de passar una segona barrera que et diuen ara no hi ha ningú, i després una tercera. Nosaltres, a diferència de tots aquests impediments, per dir-ho d'alguna manera, només obrir la porta ja els tenim. No és l'espai que voldríem,
però tenim l'espai. Però ja els podem atendre i podem fer aquesta rebuda, i tot això crec que també s'ha de posar damunt de la taula, el treball coordinat amb els ajuntaments dels municipis de la comarca. I amb altres departaments. Amb altres departaments del propi Consell Comarcal, amb entitats del món privat que també estan treballant pel jovent del territori. Doncs també estem iniciant línies d'actuació conjuntes, perquè el que veiem és que tots tenim el mateix objectiu final, que és ajudar a la persona jove. Doncs si podem ajuntar-nos, ja que els recursos econòmics sembla que no són els que voldríem, doncs almenys intentem ajuntar i crear sinergies. Que els joves han de tenir clar que al final, o sigui, que vosaltres els voleu ajudar, i que no els hi faci vergonya, entre cometes, anar allà a l'oficina a preguntar, sinó és que, encara que potser alguns no ho creguin, que esteu allà per ajudar-los amb allò que els hi calgui. Sí, a vegades n'hem parlat, moltes vegades n'hem parlat de dir, la nostra filosofia és tothom que entra a l'oficina de sortir amb una resposta. Pot ser la que espere o no, saps? Però com a mínim amb una resposta, perquè la nostra obligació és buscar-les, les respostes. Després, igual hi ha coses impossibles, però ho hem de saber. I és que fins i tot gent que no són joves, fins i tot el que ve i diu és que m'han fet anar a 3 administracions i jo encara no sé on he de pagar aquest rebut, saps? Tonteries d'aquest estil, perquè com que nosaltres estem a peu de carrer, la gent entra hasta per casualitat, i dius, no, és que les persones, nosaltres ens devem a les persones, i per tant, quan entren aquí, els hem de facilitar, o sigui, no pot ser és que això no és meu, o això no ho sé, o això... Bueno, si no ho sé, primer busquem-ho, i després resultarà que igual no es pot fer o no és possible. Però la resposta l'hem de donar. I de vegades ens comenten que fem uns horaris que potser per de cara al jovent no són gaire afavoridors, però dins d'aquest tarannà que tenim les 4 persones aquí presents, de voler ajudar, doncs estem oberts al que sigui, i si convé es queda un dia a les 6 de la tarda per ajudar a fer un currículum, o un dia a 7:15 del matí estem amb una mare fent una beca. Vull dir que no... Ho fareu de més a més, però no estareu oberts 24... Vull dir, si no, estaríeu oberts 24 hores al dia, com tots els comerços i com tots els serveis. Això sí que la Covid va marcar un abans i un després, és el tema de les cites prèvies, això llavors, que sense cita també atenem, però clar, nosaltres ens va molt bé si algú contacta amb nosaltres i ens diu, doncs mira, em podríeu ajudar a fer la beca, llavors pues sí, vale, pues vens tal dia, tal hora, i llavors... Bueno, però sempre hem sigut bastant reacis a la cita prèvia, Sí. Quan se mos va imposar, fins i tot vam dir, no farem cita prèvia, perquè el que fem això és un bloqueig, o sigui, tu incentives a la gent a que no vingui, i sobretot a la gent jove. El que, clar, si és per una cosa en concret que hem de fer un tràmit, sí que diem, escolta, vine perquè necessitem un rato per estar i per parlar-ho i per solucionar-ho. Però si no, tothom que vulgui que entri, que estem allà pel que sigui. Bueno, moltes vegades això de la cita prèvia és entres, preguntes, llavors dius, ostres, doncs mira, he de portar això, això i això, o t'ajudaré amb això, això i això, i tornes un altre dia. Vull dir que a vegades és això. Però sempre hem sigut bastant contraris, perquè hem vist que això ha bloquejat a molta gent, i ha endarrerit molts processos, i això potser no ho hauríem de dir. Però en el nostre cas hem mirat d'evitar-ho. Fins i tot ja dic, quan després de la Covid, que allò posaven la ratlla, la distància, el metacrilat, el no sé què, nosaltres vam intentar sempre de no posar-hi cita prèvia perquè moltes persones no vindran. I el que nosaltres volem és que la gent vinguin, que preguntin, i nosaltres els escoltem en el que puguem. Els podem ajudar o no? Pues hi ha coses en les que sí i altres en les que menys. Sí, l'escolta és un punt que tenim, no? L'escolta i sobretot generar confiança, no? Entre aquesta persona i nosaltres. Sí. No? Bueno, anem ja a la recta final d'aquesta conversa tan amena. Ja abans de passar a l'última secció, que és una secció sorpresa, volem demanar-vos o preguntar-vos sobre la vostra mirada cap al futur, cap als reptes que encareu d'aquí a X anys, les propostes que teniu en ment de cara a la joventut d'aquí al Pallars, i com afronteu aquests reptes a nivell diari i de cara a, 10 anys vista. Bueno, d'entrada hi hauria d'haver potser reptes econòmics, no? Poder que hi hagi més recursos per intentar fer programes, projectes, iniciatives de cara al jovent. Un altre podria ser també un repte més aviat professional, perquè estem veient que de vegades hi ha moltes iniciatives, no?, que tots treballem el mateix per un públic, pel mateix públic, i llavors dius, ostres, potser
administracions superiors que esteu més amunt que nosaltres. Intentem fer una línia coherent i que no es diversifiqui tant, perquè el que el jovent busca és una jota, un espai o un professional que pugui ajudar-lo i no el facis anar per fer això aquí, però per fer això has d'anar allà i per fer una altra cosa te n'has d'anar més enllà. No, intentar unificar una miqueta, facilitar. Aquests serien reptes importants. I després, en quant a... Home, un repte com a oficina, nosaltres ja fa temps que intentem tenir una oficina més adequada al servei que volem donar. Agraïm molt el lloc on estem perquè té avantatges, perquè estem, com ha dit el Serafí, al carrer Pere Sall, estem a peu de carrer, això vol dir que la gent passe entre... no té mai una barrera per poder entrar, però sí que és veritat que és un lloc on encara ens falten espais per poder fer més activitats. Nosaltres voldríem... fa temps que volem obrir unes activitats a les tardes o en cap de setmana o el que sigui, però no ho podem fer perquè estem amb la limitació del nostre espai i la limitació a vegades també econòmica, però esperem a la llarga poder oferir més bon servei. Parlant d'espais... Sí, el tema estrella. Sí. Doncs al llarg de tots els episodis del podcast que hem fet, sense que nosaltres féssim la pregunta, ha sortit un reclam clar, que és la falta d'un espai jove a tots els pobles en els quals hem tingut convidats. Què ens en dieu? Jo puc dir una cosa sobre això. I tant. Porto 25 anys i amb els 25 anys penso que és la reclamació que s'ha fet sempre. Hi ha hagut moments en què aquesta resposta s'ha donat. Alguns pobles han muntat el seu espai, hi ha hagut algunes iniciatives relacionades amb això, i és cert, faltaria un espai, perquè la gent vol un lloc. Però aleshores nosaltres la pregunta que sempre fem quan algú et diu volem un espai per a la gent jove, li dius per fer què? Perquè la gent et diuen per estar. No, per estar no. Hem de buscar espais en què es puguin fer coses. En el que hi pugui entrar tothom, perquè aquesta és l'altra, a vegades s'han creat espais i ha resultat que allò ha acabat sent el garito d'una colla o d'un grup o d'un tal, i hem de mirar de buscar espais en què la gestió permeti això, permeti fer coses, perquè els espais han de ser llocs actius, nius d'idees, nius d'activitats, han de ser llocs actius i ha de poder entrar tothom. Tothom ha de tindre la llibertat per poder participar d'aquests espais. I això a vegades costa. Ja no és només trobar l'espai, que també costa trobar espais, però amb les iniciatives que s'han fet en la història també hem vist que s'han comès molts errors. A vegades un espai ha d'estar autogestionat o la gestió ha de ser conjunta amb l'administració o només la d'això l'administració, com s'ha de fer? Quins horaris ha d'estar obert? Sí, hi ha una sèrie de coses que crec que són prèvies. Hauríem de saber molt bé què és el que realment pot funcionar, perquè ja hi ha hagut experiències i cap ha acabat quallant bé. Perquè el que vol la gent quan et diuen un espai, i a mi l'experiència m'ho diu, és que vol un espai per estar. I dius, pots estar al menjador de casa teva, sí, s'ha de dir que amb els teus amics. Ens ho han justificat alguns d'ells, en què sí que potser a la nostra edat, als 16, anàvem al bar els divendres i els dissabtes al vespre i quedàvem allà, però recentment això no passa. I sí que és cert que potser doncs, els nens i nenes joves i joves d'aquesta època sí que requereixen més d'un espai, però perquè ja no tenen el tipus d'oci que fèiem nosaltres, que els que fan esport està molt bé, sí que sortiran per ahí i després potser paren a berenar, no ho sé, però nosaltres sí que tenim un espai, perquè encara que no fos directament, doncs sempre hi havia un bar que s'acaba fent el bar del jovent i que ara no passa. Però també és perquè ha canviat la seva manera de relacionar-se. O sigui, no passa, els bars hi són. Sí, no, totalment, però això necessita dir un espai. Ha canviat la seva manera. Clar, llavors quan dius un espai, nosaltres estem molt a favor de l'espai, estem molt a favor, però hem de buscar bé una fórmula que sigui positiu el que ens surti d'aquell espai i que sigui aglutinador, això que parlàvem dels vincles entre els joves i això, hem de buscar que aquest espai sigui això, un lloc que vinculi. Jo trobo que com a comarca, òbviament, falta aquest espai, vull dir, i trobo que en som, les quatre tècniques que estem aquí en som conscients, però és que és veritat, s'ha de mirar quina és la gestió o com es fa aquesta gestió d'aquest espai.
però bueno, des del meu punt de vista trobo que un espai seria molt enriquidor per afavorir tots aquests vincles que poder ara no es tenen o es tenen d'una forma diferent. Bueno, Quan abans parlàvem dels reptes econòmics, també, bueno, això també permet... forma part, no, d'això. Clar, exacte. Mantenir un espai. Bueno, però això... però amb el Clar, és que un dels problemes és que si no és autogestionat, a part de haver-lo de mantenir, és que has de contractar una persona que el dinamitzi i això vol dir que... Bueno, tots sí, són tot va sumant. falta de recursos i... Bueno, Acabem tots sempre al mateix lloc. Després, clar, a la comarca hi ha una manca d'espais, per exemple, per a les entitats. Sí, això també ha sortit. O per a les associacions, aquest també és un altre tema, no? Sí. Que també parlàvem abans de recursos econòmics, però això també ho facilitaria, o també facilitaria la contractació d'una persona que dinamitzés i que ajudés a les entitats a fer tota la burocràcia que des de l'administració els implementem, però també tornem a lo de sempre, els recursos econòmics, però bueno. Bueno, depenem tots del mateix cap, no pot ser una mica... Bueno, però a poc a poc... Poc a poc. Hem anat fent coses i en farem més, el que passa és que tot no es pot fer. Bueno, i s'ha de tenir paciència i al final ja acabareu recollint els fruits de tot el que feu. Com us he dit? Perdó, el que sí que hi ha un repte que m'he oblidat de dir abans, però que hem canviat, que potser tampoc va lligat a l'econòmic, és el fet de que el repte que d'aquí 10 anys hi hagi més jovent que com vosaltres, no? Doncs hagi volgut venir al Pallars, quedar-se al Pallars o retornar al Pallars doncs, perquè hi troba un modus de vida, pot treballar-hi i pot estar a gust fent tot allò que a ell li agradaria fer. No? Aquí esperem aportar el nostre gra de sorra en la mesura del possible. Farem molt bona publicitat, la fem sempre. I parlant de reptes, anem a la secció final, que també és un repte per vosaltres perquè no la teniu, és una sorpresa, ja si uns heu escoltat doncs sabeu com es diu Això Rai. Us proposarem 3 escenaris, doncs són escenaris que no són veritat, que potser són molt impossibles que passin, però ens heu de donar la vostra opinió, explicar, justificar el que vulgueu en funció de la pregunta. Si creieu que la vostra resposta portarà cua, doncs ens heu de dir això portarà cua, i si esteu super decidits de... M'han trucat, he de marxar. Bueno, no són gaire compromesos. Això sí, si ens heu escoltat, us els direm d'un en un. Si un ja el passeu, els següents els heu d'explicar. Dient Això Rai, vale? Sí? Vale. Som-hi. Vinga, va, doncs anem al primer escenari. Una resposta o els 4 hem de respondre? Si és la mateixa, Vale. podeu fusionar respostes. Molt bé. Si No sempre estem d'acord, tots 4, no? Llavors responeu. És la gràcia també, Claro, no? sí, Vull dir que cadascú té la seva opinió. Clar. Doncs el primer escenari ens agradaria que us imaginéssiu una iniciativa que potser doncs, se us ha passat pel cap bastant temps, però no heu llençat pel context en el que viviu. És a dir, vosaltres sabeu que pot ser una iniciativa que funcionaria, però no sabeu convèncer a la resta, o sabeu que potser, tal com està la societat, doncs no acabaria de quallar. O l'heu acabat llençant no de la manera que haguéssiu fet. No sé si m'explico. Però una iniciativa que ja... Una activitat, una proposta, un Algo que tingueu al projecte cap. que penséssiu que seria molt guai, però no ho heu acabat de fer per por, pel context, per la rebuda que tindrà. I hem de dir alguna d'aquestes accions? No. Sí. Que us imagineu, sí, quina acció faríeu que us ha fet? Quina acció faríeu I que no feu... que no fem pel context al Tal social qual. que estem. Ostres. Això Rai, no? Podem dir. Vinga, Núria. Ja t'has tirat a Jo la sempre piscina. he tingut un al cap, però bueno, per l'àrea d'emprenedoria, per l'àrea d'emprenedoria sempre he pensat que és veritat que a l'oficina jove passen joves emprenedors, però és que jo després els hi perdo la pista. Sí que fem el Premi Jove Emprenedor o persones que els hem ajudat amb el tema de subvenció, no? Però després al cap d'un temps els hi perds una mica la pista, i sí que a mi m'agradaria que com a oficina jove féssim aquest, és el que diem, falta de temps moltes vegades, els hi poguéssim fer aquest seguiment, no? Amb aquestes persones, perquè jo crec que costa molt engegar, però a vegades també costa molt el manteniment. Llavors, que que nosaltres poguéssim ser coneixedors una miqueta al cap de X anys, com està aquell projecte i com el podries ajudar, si fa falta ajudar-lo, i connectar-se també més emprenedors entre ells, no? Que es poguessin conèixer
ja a nivell de comarca o supracomarcal, i poguessin col·laborar en projectes conjuntament, no? Amb els emprenedors Això és com un repte. vam acordar fer una trobada anual de Això és suport. molt xulo. És que això ho havíem fet alguna vegada amb el projecte Arrela'n, no? Perquè des de l'Oficina Jove va néixer aquesta paraula que ens va costar primer posar-li nom, i és Arrela't al Pallars Jussà, llavors posar-li un logo, que al final ens van fer un logo amb unes arrels, una casa i així, i que les comarques de l'Alt Pirineu i Aran també es van sumar amb aquesta iniciativa. Cada comarca Arrela't al Pallars Jussà, Arrela't al Pallars Sobirà i així. Dins d'aquest paraigües hem intentat fer diferents actuacions. El que sí que estaria xulo fer-ne més, i la trobada aquesta anual, clar, és fantàstica, sí. Ja la dinamitzarem. Perfecte. Ho comprem. Allí estarem. Algun altre projecte que us vingui al cap? És que jo penso que és això, Rai, tot és possible. Sí. Per sort tenim bastanta llibertat a l'hora d'actuar. Sí. No? Els nostres límits moltes vegades són els econòmics, els de disposar de temps, però bueno, tenim bastanta llibertat a l'hora d'actuar. Sí? Clar, però ara dir alguna cosa en concret, doncs... Bueno, no passa res. Poder n'hem parlat abans, vull dir, aquesta falta d'espai o de participació seria poder una resposta. Una cosa que faríeu, no? Exacte. Que si poguéssiu. Bueno, doncs passem a l'escenari 2. A veure. Imagineu-vos que, pel que sigui, l'equip tècnic de l'Oficina Jove es converteix en el nou equip de govern. No sé qui de vosaltres seria l'alcalde, però com que us aveniu tan bé... Jo crec que el Serafí, evidentment. Com que us aveniu tan bé... Penso que eres el Joan, perquè és el Jo, sí, clar. Bueno, però penseu que l'alcalde o l'alcaldessa no sempre és qui pren les decisions, és la cara visible, però bueno, com que us aveniu tan bé, preneu decisions entre vosaltres i hi ha una persona que les diu, però això, vale? Llavors, què faríeu amb el propost? Sou els 4 que decidiu, però un és el que representa, en cada cas responeu individualment com si fóssiu el que representa. Què faríeu amb el pressupost de joventut? Quants diners destinaríeu a això? Quin és el pressupost? L'actual? Diem el valor de l'actual que tenim? No. L'actual sabem que és una misèria. Ens han dit que és una misèria i que... De quan és l'actual? No sabem la xifra. És que depenem dels contractes, programes de serveis socials ara mateix. I el nostre pressupost no és tan... O sigui... Ho podem dir, segurament. Però és tot inversemblant. És allò de dir, nosaltres ara som els alcaldes de l'alcaldessa o l'alcalde d'un municipi. Quin pressupost necessitaríeu per fer tot el que voleu fer? Vosaltres que estimeu tant aquesta etapa de la vida i treballeu per això? Jo, em puc llançar a la piscina? Jo el primer que faria és fer una anàlisi del que necessita realment. Amb aquest pressupost faria una anàlisi i a partir d'aquesta anàlisi destinaria uns diners o uns altres. Quants diners et gastaries? Doncs no ho sé. Això és que, clar, no ho sé. Ficar un número, clar, és que no ho sé. Quin tant per cent del pressupost seria en joventut? Bueno, força elevat, trobo. O sigui, això portarà cua, però clar, d'entrada pot ser a la comarca, a lo millor jo si ho fos, a lo millor no faria que els tècnics de joventut toquessin tantes tecles i a lo millor tocant joventut i algun altre, a lo millor també això ja repercutiria amb tota la feina que es fes de cara al jovent, per exemple. Això a lo millor no comportaria tampoc un increment de despesa, però sí que tècniques que estan treballant actualment, a lo millor si se centren més en temes de joventut també ja repercutiria. Bueno, i que jo penso que més que pressupost és bona organització, perquè ara mateix nosaltres com a oficina estem molt mentalitzats en què hem de treballar amb d'altres departaments, perquè nosaltres tenim clar, com hem dit al principi, que nosaltres hem de fer temes de salut, hem de fer temes d'habitatge, i per tant acabem anant a treballar amb altres departaments. I a vegades només el fet de coordinar-se que des de dalt facin que aquesta coordinació sigui possible, perquè ara mateix la coordinació només és possible després de treballar molt, de picar molta pedra, de parlar molta gent, que llavors et canvien el referent, llavors tot allò que he vist pactat ja no serveix, tal. O sigui, ja més que diners, seria un treball visualitzant bé
que volem treballar per la gent jove, perquè a vegades això la gent no ho tenen I un clar. treball pedagògic, no? El fet de fer creure a tota la resta de l'equip de govern que si jo com a alcalde vull treballar un projecte de mobilitat, doncs que es tingui present el jovent, com es mou, què necessita, si es vol fer un treball de salut, que es tingui present el jovent, si es vol fer un treball de rehabilitació del centre històric, que es tingui present a veure el jovent com hi aniria a viure o què faria, vull dir que inculcar a totes les regidories el fet aquest del jove, no? com una persona que s'ha de tenir present i que s'ha... Sí, posar el jove al centre. Tant o més que els recursos, perquè els recursos en el fons ja... Bueno, suposo que ampliar els recursos econòmics dels ajuntaments, perquè els ajuntaments van molt minces els seus recursos, no? Llavors seria ampliar les seves partides perquè n'han de cofinançar moltes, ja aquest finançament per un ajuntament petit és molt difícil d'aconseguir. Això també implicaria poder fer més contractacions. I tant. Però que a vegades també tindre clar el què, perquè per molts ajuntaments joventut és la festa major. No, és que joventut és emancipació, són moltes coses. I és el que parlàvem abans, joventut pot ser dels 12 als 14, però bueno, pot durar fins als 30 o 35, o sigui, és a dir, més enllà. Però és més que tinguin presents que s'està treballant per la gent jove, que no pas a nivell econòmic, evidentment, sempre van bé els recursos. I tant, en polítiques d'actives d'ocupació el que necessitem és pressupost econòmic. Vull dir, els recursos humans ja hi són, però és l'econòmic al final, que hi hagi molts més programes perquè els joves puguin accedir al mercat de treball. I una bona coordinació entre departaments. Una bona coordinació, que això ara mateix no hi és. Nosaltres us votaríem, Si us presenteu. Va, anem a l'últim escenari. Però la cara visible és el Serafí, Està claríssim. Vull dir, això... El Serafí com a alcalde. Exacte. Anem a l'últim escenari, a veure si us fem mullar-vos una mica. Ens agradaria que penséssiu en algun reclam que heu tingut dels joves i no heu pogut complir, una demanda boja, alguna cosa així que digueu... Això... Que no sigui l'espai jove. Exacte. Diu, ens han vingut a demanar això, que... Bueno, alguna cosa que us hagi semblat així molt boja. Macrofestipallars. Sí. Vull que s'organitzi, no sé. Això rai, però alhora portarà cua. El híbrid. És veritat, no m'havia sortit, És el fet de poder recuperar el gust de la festa. Sí, aquesta ha sigut la demanda més constant. Sí, que tampoc és allò un macroprojecte o el que sigui, però bueno, per diversos motius es va deixar de fer aquest servei, que la veritat és que anava molt, molt, molt bé. Els últims anys sí que havíem notat un increment molt gran i hi ha hagut jovent que ens ha fet arribar aquesta petició al seu moment, per què no es fa, per què s'ha deixat de fer, per què no es pot tornar a fer, i no s'ha pogut tornar, i aquest seria un... I nosaltres com a tècnics hi apostaríem 100%. Es va deixar de fer per recursos econòmics? No. A l'enquesta sortirà quanta gent vol que torni el bus de la festa. Vale, el Serafí ja està, ja va dir. Però la veritat és que econòmics no, perquè els ajuntaments... Ara la resposta és això portarà cua. No podeu explicar, no?, perquè es va deixar de fer. Això portarà cua. Bueno, perquè tampoc estava a les nostres mans. Ens ho podem imaginar, potser. Deixarem volar la creativitat. Es va ser multifactors, es van donar... La tempesta perfecta. Es va donar la tempesta perfecta. Bueno. I tu, Joan, portes menys temps, però alguna demanda així boja que t'hagin fet? Clar, jo, com ocupa la meva feina, boja, pues... Qualsevol cosa que ens puguem imaginar, no? Sí, l'únic que tota persona que arriba aquí sense documentació, pues que pugui tenir documentació i que, si més no, pugui treballar o estudiar. Que estudiar ja pots estudiar, però no amb les mateixes condicions i treballar igual. Pues aquesta seria la demanda, bàsicament. Vale. Núria i Carme, vosaltres? Us uniu només al bus de la festa? Jo amb l'augment de pressupost per poder al final impulsar més polítiques actives d'ocupació i que hi puguin haver més contractes a territori perquè els joves puguin retornar o venir a la comarca a treballar. N'has tingut de més demandes de joves que volen venir i no tantes ofertes. Exacte. Exacte. Vale, molt bé, doncs ja està, ja podeu marxar, ja podeu respirar tranquils. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De totes maneres,
que a mi que hem seguit, que avui s'acaba amb aquest podcast, us agraïm moltíssim, jo penso que parlo en nom de tots quatre, us agraïm a totes dos l'esforç que esteu fent. Va ser, bueno, us van fer una proposta relatives hem de saber, hem d'analitzar la realitat juvenil i saber les necessitats, les mancances, no sé què, vosaltres us vau embolicar amb això del podcast, que és superxulo i ens està agradant molt, però realment us està portant moltíssima feina i us agraïm moltíssim. Bueno, parlàvem de participació i ser... Nosaltres, no? Nosaltres ens passem de participatives i creiem que el que es fa s'ha d'explicar, la gent ha de saber que treballeu pels joves, perquè moltes vegades els joves existeixen i prou i van als llocs perquè associacions fan coses, però aquesta feina poc visible s'ha de donar a conèixer i jo realment, parlant avui amb vosaltres, encara m'he donat que feu moltíssima més feina de la que em pensava que fèieu i ja us he felicitat abans, però és que realment feu molta feina. Jo crec que molts joves i famílies d'aquí estan agraïts de la feina que feu per ells i amb ells i acompanyant-los, i al final tot això s'ha d'explicar, perquè si no la gent no ho sap, la gent no ho veu i molta gent ens ha dit no sabem si això quallarà, però almenys quedarà, no? I la gent sabrà què feu i que realment hi ha persones que vetllen perquè els joves doncs, tinguin una etapa amable i puguin arribar on volen anar. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí a l'últim capítol de Xerrai Podcast. Esperem veure'ns per aquí treballant, fent un cafè o on sigui. Moltíssimes gràcies. Merci. Gràcies. Adéu. Adéu.